Yeah! Bon dia, family! Què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal, a un nou blog. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, aquesta persona que està intentant comprometre's en fer una mica d'esport cada dia i m'està costant bastant, la veritat. Avui, dissabte 14 de juliol, comença una nova aventura. Que no és dia 14, que és dia 15. Avui anirem a veure un monòleg al vespre. I suposo que soparem alguna cosa de gana, no sé, ja veurem. Per això és que s'ha de començar el dia fort. Estic suant molt ja, Uf. Doncs ja he arribat a casa, jornada finalitzada. Avui el dia ha anat bastant bé. Podríem parlar de pares irresponsables que llencen els seus fills així a l'aire com si no passés res. Per mi em sembla que sí que passa, perquè una criatura diria que té un límit d'alçada a la que la pots llançar, però bueno, no hem vingut a parlar d'això, hem vingut a parlar de passos. Quants en portem? Doncs avui, ara mateix, a 8:15 del vespre, porto 11.855 passos. No en queden masses. No sé si recordes que he dit abans que avui anàvem al teatre. Què esteu fent? Que avui anem al teatre, llavors acabem d'arribar a casa, em vaig a dutxar, ens posem macos i anem cap allà. A ver, estoy en Santa Catarina y estoy un poquito liado. Me das un ratito y te confirmo porque... Doncs família, ja hem arribat a casa. La veritat és que ha estat prou bé el monòleg. Hi ha hagut un petit inconvenient, que és que no hem vist el que anàvem a veure, però bueno. No hem comprat les entrades correctament. Hem comprat les entrades per un altre monòleg i bueno, també ha estat bé, però no era el que anàvem a veure. Ha sigut graciós, ens ho hem passat bé, però no era el que anàvem a veure. Un altre dia ja anirem, no passa res. I res, ens hem portat molt bé, no hem sopat res, ara ja hora d'anar a dormir, però el que sí que hem fet malament ha sigut una Coca-Cola i un bol d'aquests gegant de crispetes. Això ha sigut el sopar d'avui. No sé si és del tot sa o no, però és el que hem menjat. Disculpes perquè el vlog d'avui és una miqueta més curt de lo habitual, però res, ens veiem un altre dia amb una nova aventura. Adéu-siau.